Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? I amb cadires doncs, que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat. La complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem. O sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisé vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podien pitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, jo no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica, la idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí primer donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. Bueno, un any més. Vull donar les gràcies al Joan Escarravill, al doctor Escarravill, per convidar a l'Hospital de Granollers, al Summer School, i per haver fet l'esforç amb aquestes condicions tan complicades doncs, dur a terme aquesta jornada o aquest grup de jornades. Us vull explicar quina ha estat l'experiència i la visió dels professionals i dels pacients de l'Hospital de Granollers pel que fa a la implementació de visites no presencials que s'han dut a terme a l'hospital durant aquest període de pandèmia. Aquest projecte s'engloba dintre del projecte Més de Tots, Experiència Pacient Més de Tots. Això què vol dir? Que abans de donar un pas, no només tenim en compte la visió del pacient, sinó que també tenim en compte la visió del professional. Per aquest motiu, l'enquesta l'hem adreçat als pacients i també hem fet una versió d'enquesta doncs, pels professionals. A partir del dia 14/3, en què es decreta l'estat d'alarma, des de l'Hospital de Granollers comencem a fer un enviament massiu a tots els pacients que tenien proves i visites a l'àrea ambulatòria, anul·lant la seva visita, i els metges agafen les seves agendes i comencen a analitzar un per un quins d'aquests casos es poden tractar a través d'una visita no presencial. Automàticament, a través d'SMS, tornem a citar a tots aquests pacients amb qui es pot dur a terme una visita no presencial, que en aquest cas val a dir que és telefònica. En pocs casos s'ha fet videotrucada. Perquè tingueu unes xifres, l'activitat a l'àrea ambulatòria just abans de l'estat d'alarma, o sigui de l'1 al 3 de març, era de 1.145 visites al dia. A partir de l'estat d'alarma fins a finals de mes, del 15 al 31 de març, passa a 741 visites al dia. Això què vol dir? Que les visites continuen duent-se a terme en un 64,7%. I la major part d'aquestes visites es duen a terme de manera no presencial. Les enquestes. Enviem 109 enquestes a tots els professionals que havien dut a terme les visites no presencials, professionals de 34 serveis, i n'obtenim 67 respostes. Això vol dir el 61,5% de tots els professionals enquestats. D'altra banda, enviem 600 enquestes a pacients de 34 serveis igualment. Aquí l'índex de resposta és més baix i obtenim fins a data d'avui, perquè això encara ho tenim en marxa, 172 respostes. Considerem que de moment ja tenim suficient material com per fer unes primeres valoracions sobre quina és l'opinió del pacient.
Pel que fa a la comunicació, això s'ha dit aquest matí, el pacient té percepció de que la comunicació amb el professional ha estat bona. El pacient va entendre les explicacions que se li van donar i va poder aclarir dubtes. Aquesta no és la mateixa percepció que tenen els professionals. Els professionals consideren que és encara millor una visita presencial de cara a afavorir una bona comunicació, tot i que es valora molt positivament el que és la visita telefònica, no presencial. Pel que fa a la tipologia de visites, la franja de color verd és la franja de professionals, la blava de pacients. Quan els demanem quin és el millor sistema de visites, els professionals són més conservadors, es queden amb la via telefònica, a la fi al cap és el que és, ells se senten, és el seu espai més de confort. Els pacients es queden amb la videotrucada. Per què? Perquè valoren més el tema humà, o sigui, el contacte visual i veure la cara del metge quan tenen una visita. Hi ha una altra via, que també l'he comentat abans, que és el tema de l'APP de l'hospital. A través de l'APP hem començat a fer qüestionaris clínics, que també és una manera, que nosaltres li diem asincrònica, no?, de dur a terme visites doncs, a través de qüestionaris clínics. Tot i que ara mateix hem començat ja en fase de prova amb diferents serveis, hi ha forces professionals que ja han pujat al carro amb aquest tema i els pacients que ja han començat a jugar-hi. Per tant, també és una via que està força ben acceptada. Altres elements que valoren els pacients en relació en aquesta visita que han tingut no presencial. Els pacients valoren evitar desplaçaments, evidentment, evitar absentar-se de la feina, no haver de donar 50.000 voltes a l'hospital per haver d'aparcar, i l'element que més valoren és el temps d'espera, o sigui, evitar temps d'espera davant de la consulta. Altres elements que valoren el pacient, pel que fa a tenir el metge davant o no tenir-lo davant, creuen que no és necessari ni imprescindible veure-li la cara al metge. Ara, també hi ha moments en els quals doncs, segurament doncs, és millor veure-la, doncs, en el cas, per exemple, que s'hagi de donar els resultats d'alguna prova important o en el cas de que les patologies siguin més greus. Pel que fa als professionals, elements que per ells són importants, destaca el number one, el teletreball. ¿Vale? O sigui, veuen en les visites presencials l'oportunitat per treballar des de casa i fer una conciliació de la vida laboral i de la vida familiar. I una cosa que els preocupa és, si bé durant l'època de confinament va ser fàcil localitzar el pacient perquè agafava el telèfon a la primera, quan aquest es va incorporar en el seu àmbit laboral era més complicat contactar amb ells. ¿Vale? És un tema que els té una miqueta preocupats. Els professionals, d'altra banda, en un 66% també consideren que s'ha complert amb l'objectiu de la visita. Val a dir que els professionals no van citar només amb aquelles persones amb qui es podia materialitzar la visita d'una manera correcta, sinó que també van trucar a altres pacients que per la seva patologia podien estar passant dolents complicats i els volien tranquil·litzar. Més coses. Pel que fa a la satisfacció i la fidelitat, són altes, la satisfacció. Els pacients valoren gairebé un 8%, 7,90, perdó, 8% no, gairebé un 8, nota 8, el tema de la realització de les visites no presencials. Els professionals també, no tan alta, no estan tan satisfets, però també pel que fa a la fidelitat hi ha un sí rotund a sí a implementar aquest sistema a partir d'ara i sí a participar-hi, no? Sobretot els professionals, que en un 93% estan disposats a apuntar-s'hi. Conclusions des del punt de vista de la visió del pacient. D'entrada, el pacient va estar superagraït perquè en un moment de pandèmia es va poder continuar amb la seva visita i no va haver de trepitjar l'hospital. D'altra banda, el pacient està satisfet i en general vol participar en les visites no presencials. El pacient també demana poder escollir, val? O sigui, ei, que igual em ve de gust no haver de fer tot visites presencials, deixeu-me escollir si puc o no puc venir a l'hospital. El pacient prefereix la videotrucada, perquè en les seves paraules sempre t'agrada veure l'expressió del metge quan t'explica alguna situació, o no només paraules, es tracta de saber entendre gestos o llegir mirades. El pacient demana un accés més fàcil a l'hora de contactar amb el seu metge. És un tema que aquest dematí també s'ha contactat. O sigui, vale, jo em quedo a casa, faré la videotrucada des d'allà, ara jo soc crònic, em conec la meva malaltia,
deixeu-me contactar d'una manera ràpida amb el pacient si sorgeix algun tema important. El pacient també demana més rigor en la citació. Vam tenir realment problemes a l'hora d'enviar el SMS i els pacients van rebre abans la trucada del metge amb la visita que no pas doncs, la citació. Per tant, el tema aquest del desgavell amb la citació també ens diuen ells, sisplau, rectifiqueu. Com us he comentat abans, estalvi de temps a l'hora de desplaçar-se a l'hospital, evitar temps d'espera davant de la consulta, no haver d'absentar-se de la feina per venir a fer una visita amb el metge. Tot això són elements molt ben valorats per part del pacient i finalment el pacient també demana puntualitat. O sigui, si m'heu de trucar al telèfon perquè tinc una visita amb vosaltres, sisplau, sigueu puntuals, no puc estar a la feina pendents del meu telèfon mòbil. D'altra banda, la visió del professional. No? El professional també està satisfet i vol participar en aquest tipus de visites. Creu que és necessari un treball previ doncs, per fer una selecció de quins són aquells pacients amb els quals doncs, aquesta visita no presencial tindrà èxit, evidentment. Llavors, considera que no tots els pacients són aptes per motius físics, mentals, la sordesa en una persona gran, per exemple, o per exemple temes més mentals, ansietats o depressions. No recomanen doncs, que es facin visites presencials. No presencials. El pacient també proposa concentrar les proves en un mateix dia i utilitzar la visita no presencial, per exemple, per donar els resultats. O també el tema de les visites de seguiment pels pacients crònics estables. També és un bon col·lectiu per implementar aquest sistema de visites no presencials. Per què fa el canal? Ja us he comentat. Són conservadors, es queden amb el tema del telèfon. També consideren que aquest nou sistema pot afavorir el que és l'apoderament del pacient i el tema de la seva autocura. I el tema del teletreball, com us he comentat. A l'Hospital de Granollers, a part, també tenim un problema que és el dimensionament de l'àrea de consultes externes. El tema del teletreball afavoria, sobretot el dematí, doncs, deixar lliures altres espais doncs, per fer créixer l'activitat de consultes externes. I el professional també li preocupa que el pacient trigui a contestar la trucada. Quins són els passos a partir d'ara? Passos que ja estem caminant. Ara mateix estem en la fase d'adaptació d'una nova eina del CatSalut pel desenvolupament de videoconferències. No? O sigui, en aquest sentit, el CatSalut ha tingut una bona pensada perquè hi ha una eina que es podrà implementar en tots els centres hospitalaris de Catalunya. Hi haurà un únic sistema que els pacients doncs, coneixeran o s'hauran d'adaptar. En base als resultats també d'aquesta enquesta, hem elaborat un decàleg en el qual donem pistes o donem consells al professional de cara a com ha d'enfocar aquesta videotrucada. Val? Perquè clar, no té res a veure tenir el pacient al davant o tenir el pacient a l'altra banda del mòbil, a l'altra banda de l'ordinador. Hi ha elements que s'han de tenir en compte. Per exemple, el tema de la selecció de pacients, el tema de l'espai, és el que comentava abans el Joan, aviam que si tens quadros o si tens prestatgeries de llibres a la teva esquena, busquem un espai neutre. El tema de la presència del professional, com he d'anar vestit, com he d'anar identificat. No deixo de ser metge, a mi el pacient em coneix amb una bata blanca, no t'oblides la bata, encara que estigués a casa i altres elements. Per exemple, el tema de l'inici de la visita, el tema d'identificació del pacient, és important identificar amb qui parles, el tema de crear un clima de confiança a través de la pantalla, el tema de com ho he de fer per mantenir l'atenció del pacient que està a l'altra banda, o a temes d'expressió oral i veu, és la nostra millor eina, l'única eina que tenim de cara a contactar o connectar amb el pacient, el tema de garantir el contacte visual, en el moment que jo no miro el pacient i estic fent una altra cosa, ell no sap què estic fent, potser se li ha d'explicar, no? Que estic mirant la teva història clínica, espera't un moment que ara t'explico, o altres elements com el comiat, donem per acabada ja aquesta visita no presencial i també aquesta presentació, i moltes gràcies.